Bon dia. Avui que és divendres vaig en corbata per un motiu, perquè tinc una vista de conformitat a l'Audiència Provincial. És d'un tema que ens va venir rebotat d'una advocada que es va jubilar i li ha caigut el tema a la meva dona i ella no pot venir i vinc jo. Llavors és un tema de salut pública, de tràfic de drogues, i el que es farà avui és un intent de vista de conformitat, que bàsicament vol dir que ens cita tothom allà a l'Audiència Provincial, els 3 jutges, per a veure si és possible arribar a un acord amb l'acusació i pactar unes penes. Ho veig francament difícil, perquè són 15 o 16 acusats, llavors sempre n'hi haurà algun que no voldrà conformar, llavors es complica tot. En el nostre cas, el nostre client, en principi no el conformarem, no pot conformar tampoc perquè té una pena suspesa i si conforméssim entraria directe per l'altra pena suspesa, no per aquest judici sinó per l'anterior. Llavors lleparia un any de presó. Llavors, difícil que puguem conformar. Però bé, s'ha de fer el tràmit aquest, s'ha de fer la gestió i a veure si ens assenyalen judici aviat i farem un judici molt i molt llarg algun dia. Quan dic algun dia pot ser que passin mesos, Hi ha molta gent citada, 15 testimonis, 15 acusats, pericials, un rotllo. En fi, ja us explicaré si conformat o no, jo diria que no. Tots aquests que es veuen allà fora són familiars.